Les festes de Barxeta ja estan ací i enguany comptem amb noves novetats. Dissabte 15 de juliol comptarem per primera vegada a la competició humorística d'Autos Locos, on es premiarà el més ràpid i el millor disseny. I per la nit i a la plaça contarem amb una altra novetat, el sopar de quintes. Els dies 14, 15 i 16 de juliol podrem disfrutar de l'exposició Memòria Viva de Barxeta, on recordarem les festes d'altres anys. Dijous 20, la ciutat musical Santa Cecília de Barxeta realitzarà el concert memorial al cap de Josep Lorente. Divendres 21 és el nostre dia. A partir de les 10 començarà el passacarrer i a les 11 serà la presentació oficial. El cap de setmana del 22-23, el protagonista de la festa seran els monos i cristians. Dissabte 22 serà l'entrada i diumenge 23 la Diana i les ambaixades. Quatre protagonistes seran el Mil Menuig, pel matí i per la vesprada, parc aquàtic i per la nit playback de Menuig. Dimarts 25 ballarem i ens divertirem a la cabalgada de disfresses. Aquest any, el teatre i el playback de majors també tindrà el seu espai. Dimecres 26, el grup de teatre La Barcella es representa l'obra All i Pebre d'Emocions i dijous 27, els nostres artistes locals ens oferiran una nova edició del playback amb el nom de Sonrises i Làgrimes. El teu germà li pegui jo una i sa cara d'odi la que té i se queda així però pa tota la vida. Va, va, no xerren tant, no xerren tant, que hasta que, hasta que no la vegin la furgona no tinc parar. Una altra de novetat serà la nit de paelles, on cada colla podrà reunir-se per fer-se la seva paella. Els baus tornaran a invadir els carrers, donant-los emocions i sobresalts. Well, sometimes I go out by myself and I look across the border. Des del dimecres 26 comptarem amb els actes religiosos com a part essencial de les festes en honor als nostres patrons.
Orquestes de gran prestigi com són Matrix, La Pato, Mónaco i La Màscara ens amenitzaran les nits amb la seva fantàstica música fins ben entrada la matinada.